Avui, gràcies a la proposta Connecta't al Cosmocaixa, hem viscut en primera persona una de les activitats del programa Connecta't del Carnet Jove. Els participants, un grup de joves amants de la ciència i la paleontologia, han tingut l'oportunitat de veure les entranyes del Cosmocaixa. Havia vist l'exposició dels dinosaures que estaven al Cosmocaixa i em feia molta il·lusió anar. I quan vaig veure que en aquest sorteig també s'incloïa, vaig dir, bueno, m'apunto. Què m'espero? Doncs aprendre molt, veure els dinosaures, l'exposició sobre els dinosaures, que sembla interessant, i bueno, veure el bosc inundat un altre cop perquè ja l'havia vist i em va agradar molt. La visita comença per l'exposició Dinosaures, tresors del desert del Gobi. Els esquelets i fòssils que la guia ens mostra estan en molt bon estat. Es creu que una tempesta de sorra va cobrir els dinosaures, fet que va provocar-los la mort i a la vegada en va afavorir la conservació. Normalment, el públic no té accés al magatzem. Avui, però, com que es tracta d'una experiència Connecta't, podem entrar-hi i veure tots els secrets del museu. Finalment, entrem al bosc inundat, una rèplica exacta d'un fragment de la selva amazònica. M'ha agradat, l'exposició estava molt bé. Els dinosaures que havia vist en les fotos que hi havia a la propaganda m'han agradat molt. El que s'assembla al T-Rex, per exemple, que era molt gran. És una manera d'aprofitar bé la teva joventut amb la majoria d'avantatges i descomptes que ofereix. Jo crec que val la pena. Aquestes propostes estan molt bé perquè promou una mica la cultura i no sé, sortides pels joves. L'experiència que hem viscut és una de les moltes propostes del programa Connecta't. Totes elles promouen aspectes com la sostenibilitat, la participació i tots aquells aspectes que aporten joves com els que avui han visitat el Cosmocaixa.